La marxa nòrdica és una activitat física que consisteix a desplaçar-se amb l'ús d'uns bastons específics que venen a ser com els bastons que utilitzen els esquiadors d'esquí nòrdic. És una activitat que, a part d'activar el tren inferior per l'ús dels bastons, activa també el tren superior i això fa que mobilitzem molta més musculatura i tingui molts beneficis per a la nostra salut. Els beneficis de la marxa nòrdica són molts, entre ells millora la condició cardiovascular i pulmonar, millora l'enfortiment de la musculatura de tot el cos, perquè activa molts més paquets musculars, ens millora també la postura. Altres capacitats que milloren també són la resistència, la flexibilitat, l'equilibri, la coordinació i això tot ho fa amb un menor impacte articular, que és un dels grans beneficis també. I no hem d'oblidar que al ser una activitat externa que també pot donar beneficis per la salut mental. La marxa nòrdica és apta per tothom, tant per persones grans que volen millorar la seva condició física com per esportistes que volen complementar els seus entrenaments. El que hem de tenir en compte és que hauria de ser una pràctica progressiva en temps i en intensitat i també mirar quina és la condició física de la persona per adaptar-la a les seves circumstàncies. I hem de tenir en compte, sobretot, si comencem a practicar-la, que no tinguem cap patologia greu que la pugui contraindicar i sempre consultar-ho amb el metge o amb algun professional sanitari. Doncs la tècnica de la marxa nòrdica no és molt diferent a la marxa normal, l'únic que portem uns bastons a les mans, que aquests bastons ens ajuden a fer l'impuls i a anar una miqueta més ràpid. Llavors ens hem de fixar sobretot de coordinar l'extremitat superior amb la inferior, això vol dir que quan avancem, per exemple, el braç dret, hauríem d'avançar la cama esquerra i al revés, així tota l'estona. Doncs l'equipament que necessitem per fer marxa nòrdica són uns bastons específics de marxa nòrdica, que serien aquests que tenim aquí, que el que tenen d'especial és que porten una dragonera, que és aquesta peça, que és com un guant que es posa a la mà. En canvi, els que utilitzem per trekking porten com una cinta. Per fer marxa nòrdica necessitem aquests. Després necessitem roba còmoda, un calçat adequat i sobretot ganes de fer exercici. I la durada pot variar molt, depèn de la persona i de la seva capacitat física, però uns 30 minuts estaria bé. I després, depèn de quan ja estem més entrenats, doncs podríem arribar a fer fins i tot una hora. A rehabilitació, la marxa nòrdica la utilitzem com a eina terapèutica en diferents patologies. En el nostre servei la fem servir en programes d'entrenament cardíac, en pacients operats de cirurgia bariàtrica en el postoperatori com a activitat aeròbica. Després també la fem servir per pacients neurològics, en el nostre cas grups d'esclerosi múltiple, i també per pacients oncològics, que el seu procés, o sigui, la seva capacitat física està mermada i amb aquesta activitat a poc poden anar implementant-la. Doncs si et vols iniciar la marxa nòrdica, et recomanem sobretot que ho facis amb un instructor, un monitor de marxa nòrdica, que si ho fas en un centre cívic o un casal cívic, normalment et lloguen els bastons, o sigui que no cal que vagis primer a una botiga i te'ls compris. Però en el cas d'anar a una botiga, que vagis a una botiga física i que t'assessorin sobretot sobre la teva talla dels bastons. Que portis roba còmoda, facis un bon escalfament i sobretot que gaudeixis molt de l'activitat.